Què? Good morning! Estem direcció a Andorra, que el niño quería ir a esquiar y nos dirigimos a esquiar. Portem ja un rato desperts, no em poso l'hora. Són les 7:42, hem sortit fa una hora de casa, a prop, no? Ens havíem d'haver sortit a les 6, però s'ha dormit, així que... No és veritat, és que no prepara les coses quan les ha de preparar i per tant les ha de preparar de bon matí i se li fa el matí curt. És o no és? Ella era a 5:30 i tu a les 6:30. Ja, però perquè jo no tenia res a fer. Mira, posar els esquís al cotxe, les botes... Ja estaven posats. Preparar l'aigua, la pizza, preparar-ho tot. Però no, això es prepara sol, al final. Bueno, com una princesita, m'he despertat l'última amb tot ready. I res. Ha decidit ara apretar el cotxe perquè l'estic gravant, però anava amb lents, d'acord? És que ets més... No és per això. Res, ens veiem allà, vale? Que per cert, vaig zero outfitada, però bueno, ens haurem de canviar al mig del pàrquing. Look where we are. Hòstia. Què? Ara l'Arnau us explica. Arnau Datos. Arnau Datos. El Guissona és un poble que era originari, típic poble enano, i s'ha Ui, espera, que surt molt la meva mà. gràcies a l'àrea de Guissona, i tota la gent que hi viu treballa a l'àrea de Guissona, i tota, jo sé, els súpers, les peluqueries, tot el que tenen és com corporatiu, o sigui, és de la mateixa àrea de Guissona, que pertany a dins i és pels treballadors i tal. Crec que s'ha explicat una mica com un llibre obert, però bàsicament vol dir que és en plan una colònia. Sí. En plan, que van començar sent una granja i que vivien tots... Unes tristos, juro. He vist que ens el menjàvem. Bueno, a nivell de... Pues al principi era una granja, es mantenien tots amb el mateix i tal, i ha acabat sent un poble gran, on tenen el súper i tot, però vull dir que tot es fabrica entre ells i per ells, no? Efectivament. I que hi ha un bufet lliure, està molt bo i és barat. Recomanació de Quico. Quico Francesc Gorina. Hem vist neu per primera vegada. Pinta el dia rarillo. Jo estic amb agulletes de l'altre dia. La Carla té algú Agulletes d'ahir. de fer no sé què. De fer què, aviam. Barration. Vale. Hem trigat com 3 hores i pico. 3 hores i res. Hem consumit 7 amunt, un consum molt acceptable. I anem a comprar el fuster. És una cara papica. De què? M'està obligant a esquiar. I... Ja ha Tot el baixat. rato serà el mateix. Ha baixat vermelles ara ja. Unes que és Molt chill, veritat? una cotxinada, però... Una cotxinada. Hi ha algun tros més A què suena? complicat. Negra, dius? No. Negra. Ara farem una negra i després reportem. Estic superbé amb aquestes. L'únic que s'està fent com massa al terra i llavors costa més. La neu O sigui, s'està desfent, no que s'està em fent puc al caure terra. més. Sí. Hi ha un petit núvol que ens està tapant. Potser em surto amb algun moc. És que no em sé mocar amb guants. Buenas. Hem estacionat aquí perquè la Lady Million s'ha fotut un meco justament aquí, Bro, Aquí? però bona hòstia, eh? En plan, he perdut la consciència. Segons ella, quasi mort. Però bueno, He perdut. Imagineu-vos un paper. es valoren les pistes. He perdut les ulleres. Tens reflexes tu, la vida? Gens. Si et tiro el mòbil, l'agafes. Va, 3, 2, 1... Se li hagués parat per esto. A veure, ensenya la papinga. Bueno, we follow the day. Doncs estic super cansada. Ara aquesta baixo i vaig a demanar unes braves i l'Arnau farà una més. Fem 2 més junts, anem a fer braves i després ja anirem a dinar. Adéu. Reporta que l'Arnau ha arribat... Has gravat abans? No. Ha anat a fer unes quantes
Bueno, una concretament, no? Perquè m'he fos. Em pensava que era vermell, però és de les ulleres. Queda bé i tot. Ja hem anat... Mira, procedim a llegir l'acte. Combo 1. Ben originals. Què opinen del Price? Heu vist que anem matching, mira. Blanc. No es veu. Negre. Sí. El blanc sí, deia el negre dels pantalons. Però jo vaig amb esquís blancs i tu taronja. Sí. Certa. Explica què ha passat. Òbviament, no tot podia sortir bé. Quan ens hem donat la safata, l'he apujat com a la meitat de la taula. Tu estàvem a dins. Doncs he agafat el plat que estava tocant la taula i la safata ha fet upa! L'he salvat, però han caigut unes patates senceres. Totes. Un. Però he tingut... Cara dura. He dit que a mi si em podia donar les altres. I... Efectiu, I bon tope de majo. Sí. I ara a papear, que hi ha gana. Top. Va. Va? Què? Així? No, però així només. Va. Deixa'm les potes. Va. Hermoso. Estem ja al cushion, rebentats. Fa més mal temps de vindre a ploure. Comença a fer dia de siesta, així que anem a l'hotel. A veure com ho muntem, perquè hem d'aparcar, no sé. No hem de fer res. Ella no farà res, com sempre, ja ho hauré de fer tot jo, no passa res, no passa res. Ella fluye. Clar. Ella s'ho troba tot fet. A menjar a taula sempre, però no passa res. No passa res. Hola, família, són les 4:20, portem un ratet ja, que hi cap 20 minuts, podria dir, donant voltes amb el cotxe, intentant aparcar. No hi ha pàrquings, tot està ple, tot és caríssim. En fi, que ara ha baixat l'Arnau a preguntar a un taller si saben alguna dels pàrquings. Jo no sé, només sé que tinc molta son, en plan, ens hem despertat a les 6 del matí, hem esquiat, ahir vaig fer barri i vaig acabar esgotadíssima com mai. Vull dir, porto cansanci acumulat i a sobre estic amb mal de panxa, que això fa que no estigui com 100% bé, sabeu? Però no sé per què em fa mal la panxa. En plan... No sé què em puc prendre per solucionar-ho perquè no sé per què em fa mal. Intentaré comprar una aigua abans d'anar a l'hotel i... Pàrquing enorme, pàrquing gratis. A on? Vas vol ser un pàrquing? Sí o què? Sí. Fins demà li has dit? Fins dilluns, mal d'això. Perquè no vaig treballar fins dilluns. Avui té una flor al cul i diu que no, saps? I diu que no valia la pena preguntar. És que de verdad. Però t'ha dit a on? Saps arribar? Sí. S'ha dormit. Ai, Ja estic gravant. estem sopant a un restaurant que té 120 d'Andorra. Les coquetes tenen molt bona pinta per fer. La gent ve a fer tapa. S'ha demanat milanesa de pollo i jo m'he demanat hamburguesa Black Angus amb crema de bacon i formatge parmesà. Veremos com està. Bueno, dit això, no ens escoltaran, però l'Arnau us explicarà què hem fet aquesta tarda. Tu has d'anar fent com si parlessis. No, puc agafar la càmera? No, Per què? perquè no se m'escoltarà. Avui la tarda... Mireu que guapo que està, vermell, com un tomàquet. Lo del pàrquing ja ho hem explicat. Sí. Després d'aparcar hem anat a l'habitació. Sí, m'agrada el temps d'otzina. Pensaríem el bitllet. I després hem anat a banyar-nos a... Bueno, hem anat a l'Espa, també a l'hotel. I hem estat com 2 hores allà fent gambes. Literalment m'he arribat com una pansa. I després d'això, He anat per primera vegada una sauna. a la sauna. I he suat com una cerda. I ja està, i després ens hem dutxat i anem a la sopar. T'ensenya... Mireu que guai, hi ha un munt de càmeres. Em sona molt que a aquest restaurant vaig venir amb els papes l'últim cop que vam venir a Andorra.
Has estat jugant tota la tarda al puto Hay Day. No, t'ho juro que no. A què es diu que estic jugant al Hay Day? Estic flipant. A quin nivell vas? Que no recupero la compta. Per quin nivell vas? No, que no tinc compte. Bueno, però has començat. Què acabes de començar? Per? M'ha vingut de gust. Bueno, aviam si m'arribarà a reportar-vos al cicle. Molt simple, però sé que em venia de gust. I la Carla, una pedaç d'hamburguesa que no té... Que jo no sé si això no em podré menjar ni mitja, però bueno. I jo vull plat de moro. Notes. Del restaurant. Un 5. Una puta merda. Sí, està bé. Estem acostumats a una altra cosa. Y se queda con sus anchas. Ja el tiquet d'avui també és parecido al del matí, però clar, només amb un plat ens han dit una aigua de mig litre i han portat la gatana aquella petita pensant no sé si seria gran. 2,92. I nosaltres com a bons comerçantes, no? Deixar propina. Estic supercansada. Explica què ha passat. Amb el cop de l'esquillo, crec. He fet mal al coll. A la nuca. No sé. Ah, copyright. Bon dia. Bon dia. Ens hem llevat a les 11. M'he llevat jo a les 9 del matí. I jo... Oh! Jo també a les 9 del matí m'he donat La pose ha sigut... de repenjat. Sí. I ara anem a esmorzar i després a comprar. I després a veure cotxes i cases i després cap a casa. Grava tu també, patatinga. Em fa molt mal el coll, no em puc moure. L'Arnau es pensa que ho estic exagerant un muntó. No. I de debò, que demà hauria d'anar al metge. Perquè no sé què em passa. Bon fill. Estem esmorzant mentre el súper aquest. Estem aquí a la calle principal. Nahuito està Cansado. cansado. Tinc son. És perquè no m'he fet un cafè pel matí i es nota. Me'l faig ara. A veure si aconseguim la càmera del poble. El nen ja està una mica més tranquil perquè ja tenim la càmera i hem comprat el papa. Aquesta càmera, que no és la que volia, Però que no és una ànsia. S'ha de comprar igual. però és la millor i amb menys preu, així que... Perquè l'Arnau és un crac i ha fet de les suyes. Ha fet veure que li ha comprado al papa la càmera a sa cabilleta de No, pa. però no per això, perquè hem fet negocis amb el tio. I ara estem a la tenda d'AliExpress per la puta cara. I mira, hi ha litxis. Això són litxis. A veure què fem, però no sé on marxaré. Mira, família, si no em passa així em fa molt mal el coll. Anem a buscar les maletes a l'hotel. Hem fet compra al súper, hem comprat algues per fer sushi perquè no les trobàvem al bon preu. Ni al Mercadona ni enlloc. Risquis perquè tenia ganes de risquis. Risis. Perquè això tenia la senyora de risquis o no sé què és. Hem comprat alcohol pels meus pares per fer limoncello. Hem comprat una truita i una barra de pa Per dinar. Per dinar, i si no, no dinarem. I hem comprat Per estar a cases caroses. xocolata pel pare de la Carla. Què ha passat aquí? On està el coro? Perquè hem trobat... Pels cotxes que es fiquen aquí. Hòstia! Està complet el nostre... Ui, quasi menjo un coro. L'Arnau avui està cansadet. Estic cansat, perquè clar, ha sigut una setmana cansada, amb un fin de passat que no vaig dormir, Per què? perquè no vaig poder, tenia el sol de l'ensenyament. Ah, sí, tant. I res, i aquest fin de pues, tampoc he dormit. No, avui sí. Avui sí, hem dormit un muntó. 9 hores hem dormit. Vale. I dijous vas dormir un muntó, també. Buah,
no hi ha lloc al pàrquing. Hem d'anar cap allà. Què? No, és com allà. Buah, quina pesta. Per què? Jamás. Prou per anar per aquí, que no passa res. Què vols Hi dir? ha una mica més. Que hem anat a fer una caminadeta, hem vist un llac, us deixo unes fotos. I... Això n'anem ara. Ja cap a casa, crec. Però de curves. Ens trobem al riu Segre. Hem passat frontera. Tot aquí. Ara l'Arnau us ensenya un poquito. Què? Ups, perdó. La truita amb el plàstic inclòs. Per això és corregut tant, no? I per escalfar la truita. Pedazo mosca. Que el coll està mort. Sí, hi ha el càrting aquí. Nosaltres estàvem passejant per aquí. L'Arnau tenia gana, així que ens hem disposat a vindre. Fa una caca de vaca. Sí, la veritat. Se't marquen molt les ulleres. Us ha parat el poli? Sí, però res, per tot el que portàvem no ens hem dit res. Més que aquí tenim la bèstia parda que ens ha portat a Andorra. Tenim la bèstia parda també que ens ha acompanyat a Andorra. Com no? Què ha dit? La misteriosa AirPods. Més guapa. No m'està tocant els sols. I ara farem tastació d'això, si em vols fer provar. Reese's. Estan derrapant. Bueno, va. La reacció de l'Arnau, vale? Jo és que vull una altra trossa. Què m'he de menjar, amb el plàstic i tot? No cal, bé? Vale, sí. Tallo per la meitat. Però és mossada. És de peanut butter. Què t'agrada? Que una foto xulíssima. Ah, bueno. Sorry, bon dia. Com ens dirigim ara? A casa, ja. Ja toca. Descansar un rato cada matí. Hi ha examen. Dimarts. Tinc examen dimarts. Si no aprovo, és com el míster. Inserim vídeo de com han acabat els frenos abans. Ja està, ara he de traspassar un vídeo. Airdrop, ara no em funciona, ara sí, ara tal, ara Pasqual. Bueno, que el posis.